portàvem 2 anys ja reivindicant-nos davant de l'Ajuntament perquè ens carregava fora dels locals d'ensaig de dintre del poble i clar, no volien grups de música i nosaltres vam dir, bueno, si nosaltres no podem ensajar pagant els nostres lloguers als locals d'ensajos, pues, algo han de fer, no? I vam anar a tocar davant de la porta de l'Ajuntament durant 2 mesos, cada nit, a partir de les 10 del vespre, fins que es va arribar a un acord. El local del punt era abans el magatzem de la brigada. I nosaltres sabíem que hi havia un quarto aquí, una mica abandonat, no feien res i els van demanar això. Han tingut que anar els pares a xerrar, donar una mica de... Bueno, ens feien com una espècie d'inscripció, una cosa molt rara, jo què sé. I això eren els pares, perquè nosaltres érem menors, tindríem 13 anys. No, 13 no, 14, 15. Si lluites, aconsegueixes. Si no lluites, mai aconseguiràs res. Yes, she'll tell you she's an orphan. Estàvem a una habitació d'aquí dalt, a l'Ateneu, i l'Anna donava informació pel jovent, pels estudis, per cap a on guiar-nos i això. I bueno, estava l'Anna allà amb una taula, amb el seu turbant, tota hippie, i clar, nosaltres al principi pensàvem, qui carai és aquesta noia, no?, d'aquí. I me'n recordo que en vez d'estar aquí situat era a dalt, a l'Ateneu, allà amb l'escola de música allà davant. I sí, me'n recordo el primer cop que vaig parlar amb l'Anna que li vaig dir que què feia allà, no? La veia ella allà amb una taula, un parell de tríptics i fulls allà i, bueno, bé, aquí va començar una llarga història. I, bueno, mica en mica ens vam anar fent, ella ens va anar demanant el nostre suport, bueno, que l'ajudéssim a fer coses, llavors nosaltres també mica en mica, bueno, ens vam... Va començar una amistat i després, bueno, mica en mica es va anar movent la gallina, com si diguéssim, va anar començant tot. I més endavant després ja vam baixar aquí baix, que era un local, clar, estava acabat de fer, encara hi havia paviment al terra, pintat de color gris, encara me'n recordo. Sí, a l'inauguració nosaltres hi vam col·laborar molt intensament, perquè estàvem molt ficats a la ràdio, I bueno, vam moure tot allò de la ràdio, posant música tot el dia, amb la ràdio des d'aquí baix. Sé que va venir en Titot i en Pep Poblet. I van, bueno, van tapar una mica la porta de l'Ateneu i van haver d'entrar ells dos estripant l'entrada i... I bueno, els vam entrevistar, ens ho vam passar molt bé. Clar, ens va fer gràcia que vingués així una mica gent coneguda a l'inauguració. I bueno, després això, activitats diverses, i no va ser molt guapo perquè és que encara tens tota l'il·lusió de quan ets tope jove i clar, comences una aventura que aquí a Sant Hipòlit no hi havia hagut res de res, saps? I clar, per nosaltres començava una cosa molt important per als joves d'aquí a Sant Hipòlit. Després de molts esforços, el Puntàs inicia la seva activitat escoltant els joves. Durant els primers mesos de vida, es crea una assemblea perquè siguin ells mateixos els qui decideixin com han de ser els nous equipaments. Vam anar una vegada al mercat de Masies, entrevistant a la gent, aviam si sabien el que era el Puntàs i per què servia, les activitats que hi fèiem. I sé que va ser bastant, bastant xulo. Anàvem amb la Glòria i la Laia, em sembla. Va estar bé. Que tiene tu veneno, me quita la vida solo con un beso y me lleva a la luna. Me ofrece la droga que todo lo cura, dependencia bendita, invisible cadena que me ata la vida y en momentos oscuros, palmadita en la espalda ya estoy. Em dic Glòria Bové Ferrer,
I el meu nen es diu Cesc Baroi Bové, eh? Em dic Gemma. Em dic Mustafa. Olga. Ricard. Eva Torró. Quim Tio. Rosa Maria Vila Cuscoll. Emili López. Jo em dic Murat i tinc 16 anys. Isabel Platero. Tinc 15. Em dic Cristian Santaella Panadero. 19. 25. 16. 23. 14. Anna i tinc 16 anys. 16. 16. Ara en faré 28 aquest any. Tinc 27. 24. Tinc 26 anys. I el meu nen, 2. 27. Ah, no, 37, perdó. És que recordava temps, temps passats. En els primers anys, el Puntà ja organitza nombroses activitats culturals. Tallers de maquillatge, d'estampació de roba, de diables, concerts, tarot... L'espai es va consolidant amb les activitats que proposen els joves. El jovent d'ara ho té bastant difícil, no? En el sentit de dir cap a on aniran a parar o quines són les seves metes a la vida, per dir-ho així. Per donar un exemple, hi ha els nostres pares, que ells tan sols tinguen una feina estable i, bueno, com una casa, una família, i ara una... ja en tenien prou, per dir-ho així. Jo penso que els joves s'haurien d'implicar més en el que és la societat, en el que és el país, en el que és el poble. Poder pensem massa, saps, en nosaltres mateixos, però destructivament, saps? A dir, va, a viure la vida els caps de setmana i punto, i aquí s'acaba tot, no? I no és això, saps? La vida és molt més. Jo crec que si sabéssim viure la vida realment, lluitant per les coses, encara que costi, encara que a vegades ploris i rebis i sigui molt difícil, és un revulsiu per tu i et va superbé, saps? Per tu mateix. Les generacions que porto futbol són més o menys les que venen aquí i els conec molt, aquesta canalla. I, com diu, són canalla i són canalles. Bueno, hi ha de tot. Hi ha jovent molt maco, n'hi ha que ja estan perduts, n'hi ha que es poden recuperar, però és complicat aquí aquest poble, el jovent. La pressió la tenen ja una mica a principi de batxillerat, quan els fan triar quin batxillerat volen fer. Però bueno, també és normal que t'hagis d'especialitzar una mica. I clar, a la llarga és que ho has de decidir, no et pots passar 20 anys dient, bueno, no sé, aviam què estudi, ho vaig fent. No, no sé, ara als joves els agrada fumar, les drogues i tot això. Volen anar fent-se els grans. Com està tot i tal, suposo que el que afecta més als joves és el tema de les drogues. Hi ha que el consum poder d'alcohol i tabac, que és el més econòmic, és molt freqüent també, sobretot el que és els caps de setmana. Se la saben amagar per fer-te creure que tu ets el culpable. I normalment quan fan alguna cosa malament els culpables són ells. Jo crec que més tothom ha sigut jove i tots hem passat per lo mateix i més o menys. Els joves sempre són joves. Perquè ells viuen molt el dia a dia, bueno, vivim molt el dia a dia, no tenim unes aspiracions o una causa per la que lluitar. I vinga, va, que un món millor és possible, i però hem de començar pel nostre hortet, clar. No podem dir un món millor és possible i no fer res. No, fent les petites coses del poble i això, tot es pot millorar. Feina està xungo el tema, perquè si no es formen, no... És això, que tenen molts recursos, però també no els saben aprofitar. Per aconseguir experiència, o t'espaviles a fer pràctiques que potser no estan ni remunerades o que paguen una misèria. És el tema pisos, tenir un treball estable que no et puguin donar bastantes peles per poder
Sí, també seguir una carrera i a la mateixa vegada estar treballant per pagar-te-la. Si fèiem alguna cosa, menys donàvem la cara i vale. Pues això no saben fer-ho. És una cosa de, com et diria, d'honor, saps? Treure l'honor allò, dius, pues si ho he fet, pues fet. Amb allò de dir derecho a techo, pues aquests no tenen el techo. Jo crec que de canvis n'hi ha hagut molts. Començant pel local, al principi el local era mínim, vull dir, era la meitat del que hi ha, o menys de la meitat. Quan es va enderrocar el mur aquell, clar, es va guanyar molt més espai. Sí, i concretament guardo un tros del muro a casa meu. Sí, tinc un tros que, bueno, diversa gent se'n va quedar, perquè ens feia gràcia. Clar, ens vam estar molt temps amb el local vell, i el passar del local vell al local nou, clar, va ser molt, molt impactant, no?, per nosaltres. Va ser un cap de setmana, et sembla? Perquè hi havia els paletes i estaven treballant, ja l'havíem començat a tirar al terra, i no sé, ens vam trobar aquí una colla d'amics i tenien les eines, i això ens vam començar a desfogar, no? Tota aquesta part estava plena de trastos, que no servia per res, i el fer el graig de la brigada d'allà baix, doncs llavors van portar totes les coses que tenien aquí cap allà baix i van poder ampliar el punt. Sabíem que allò s'havia d'aixafar, doncs aviam qui aixafava més, aviam qui tirava la paret més ràpid al terra. Una bona suada. Vam fer una bona esbafada allà. Amb el puntatge ja reformat, es presenta el programa Jove, vine, no et tallis, un projecte de salut adreçat als joves de 12 a 20 anys que treballa la prevenció a través de la informació. Els tallers de peluqueria, d'estampació, pintàvem... Projectes com el Mauta... Informàtica, pàgines web... Carnaval... Tai Chi, ioga, capoeira... Maquillatge també fèiem... Dansa al ventre... Pintura de samarretes... Jugar a ping-pong... Trobar-se amb els amics i també connectar-te a internet... Fent classes de bateria... Connectar-nos a l'ordinador, fer treballs... Una mica de tot... A vegades jugues escacs... Sí, una infinitat, vull dir, són tants anys, vull dir, que hem fet cursets de tot i activitats de tot, curs de monitors... Els ordinadors, també el futbolín... Vam venir així xerrades... No se'n feien tants com ara. I veure pel·lícules... Celebrar aniversaris, festes que de la colla... Si t'haguessis desplaçat per fer una activitat d'aquestes, hi ha moltes coses que ja les fas per dir, no, i m'hi apunto, no?, per fer un mes a més... Si t'has de desplaçar ja no ho fas. I coses que, com algun curset, el curset d'escalada, per exemple, un del que m'ho vaig apuntar a preguntar-m'hi, i he acabat escalant i actualment escalo. I és una cosa que si no hagués fet aquest taller, no s'hagués acudit mai a anar a escalar. Jo vinc els caps de setmana, divendres, dissabte i diumenge. L'any 2002 es crea el Fòrum de Joves, una assemblea on es debaten diferents temes relacionats amb els joves i la població de Sant Hipòlit.
L'any següent, amb l'esclat de la guerra a l'Iraq, el Fòrum engega diversos projectes solidaris en favor de la pau. La meva gran il·lusió sempre ha estat ser cantant d'un grup de música, saps? I mai no ho he pogut aconseguir. I són els ideals que teníem en aquells moments. Que no et dic que els hagi perdut, perquè jo els continuo mantenint. Jo, si prou batxillerat, doncs anar a la universitat i m'agradaria estudiar educació infantil. Estic fent integració social. Tot això del món social m'agrada. Em sembla que no tenia aquestes mateixes expectatives que tinc ara, no? Però bueno, sé que acabava d'estudiar. Faltava poc per ficar-me a treballar i en principi ja ho tenia molt encarat, que volia ficar-me a treballar. Medicina. Estètica personal, bueno, que és un cicle formatiu. Que no vaig sortir de l'institut, no sabia què volia fer. Sabia que volia estudiar alguna cosa, però no sabia ben bé què. Jo aquests ideals meus els continuo mantenint. Has de tenir una botiga pròpia, una botiga hippie, que em pugui fer les meves cosetes jo. Intentaré, si puc, entrar a la universitat cap a la carrera de medicina i especialitzar-me en neurologia, però crec que podria ser una mica difícil. Tenia 16 anys, pues no gaire, no tenia gaire clar encara. Ni què volia estudiar, ni què volia fer, ni anava voleiant. Jo sí, vull seguir estudiant, però no sé encara què fer. Seguir tocant, divertint-se, fora de les hores de treball, de feina. En un futur, pues el tema que m'agrada, no sé, estic... Però encara estic a mitges, vull dir, tampoc no he arribat enlloc. Però no pensava que hagués de treballar tant ni que, no sé, en unes altres, clar, amb 15 anys. Faré un grau superior, jo crec. Jo de moment tinc pensat fer batxillerat i bueno, encara no tinc decidida la carrera. D'esports o...? Mira, ja va venint tota la vida, a vegades el que menys t'esperes és el que et surt a davant i dius, ui, ara m'ha sortit i no m'ho esperava. Vaig deixar-ho tot només per la feina. Però més endavant ja aniré fent. Ara, tal com estic, no m'imaginava així. No et sabria dir com, quina seria l'altra d'allò, però així no m'ho imaginava. I anar tirant la vida. El Fòrum continua la seva activitat. Aquest any neix la revista Ganxo, altaveu de les iniciatives que organitzen els joves. El Puntàs esdevé el primer punt d'informació juvenil de tot Catalunya en obrir els caps de setmana. A l'estiu s'inicia el programa d'oci alternatiu Nit i Dia. Evolucionat, no? Abans érem nosaltres, diguem, els que més hi anàvem i ara hi va un altre tipus de gent que li interessa unes altres coses i no sé, suposo que s'ha anat adaptant a la gent que va passant. Els jocs de taula, el futbolín, el ping-pong, han pujat moltes coses que abans no hi eren pas. De començar a dalt amb una taula, passar a tot aquest local que és un dels locals més importants de la comarca, que no hi ha cap punt jove a la comarca com aquest, clar, és un avenç molt important. I clar, per aconseguir això es necessiten persones a davant que sàpiguen moure tot el tema, que sàpiguen demanar subvencions, tot el dia estar dalt que te pego per aconseguir el que tenim ara. Ha crescut a nivell d'hasta de comarca, poder.
no? Perquè sents els punts de tot arreu, però sembla que el de Sant Hipòlit sigui una mica més punter, poder. O el ciberespai, les classes de rock, que ja se'n feien, però ara es fan més instruments, es fan els combos, home, hi ha molta més cosa. Ha anat creixent, i ara que es farà l'intercanvi, ha anat creixent mica en mica, ha anat creixent. I has d'estar lluitant el dia a dia i sense parar. Clar, m'ha anat ficant mica en mica, toca anar lluitant l'Anna. El Puntà s'acosta als més joves, portant la informació a l'Institut del Voltreganès. També es du a terme el projecte Mou-te per un món millor, que inclou diverses activitats de reivindicació social. Les instal·lacions també milloren, amb la inauguració del nou ciberespai, una sala amb 6 ordinadors perquè els joves es connectin a la xarxa. Aquell, clar, es va guanyar molt més espai. Al principi del punt la gent tampoc sabia ben bé el que era, no? I molta gent doncs, li ha costat entendre el funcionament del punt, no? I fins ara, avui en dia, sí que la gent ja està conscienciada perquè s'han fet tantes coses i que la gent ha arribat a un punt que ha arribat a entendre el missatge del que és el punt d'informació, no? Que, al principi hi havia molta gent que es pensava que això era un esplai, o sigui, un local d'oci i això. I sí, evidentment que és un esplai d'oci, però a part d'això té moltes altres funcions tan o més importants que l'oci. Al principi només hi havia un ordinador. I amb un ordinador doncs era clar, era just doncs, per les feines d'aquí, per treballar aquí, no? I ara doncs, actualment doncs, hi ha 8 o 9 ordinadors, vull dir que això és una cosa que a pocs puestos ho trobaràs, i menys o sigui, vindre a connectar-te a internet que sigui mitja hora, que s'hagi de fer uns horaris perquè hi ha molta gent, vull dir gratuït, vull dir, això crec que és una cosa que a pocs puestos ho trobaràs. Va començar de res i ha arribat a ser doncs, un exemple per, evidentment pel poble, però part del poble, per la comarca i arreu de Catalunya, crec jo. Com que la cosa ha anat bé, doncs suposo que s'ha arribat on s'està, doncs, perquè tothom hi ha posat part de la seva part, no? L'any del desè aniversari, el Puntà aposta per l'obertura cap a Europa. Es realitzen 2 intercanvis a Dinamarca i a Polònia i se n'organitza un altre a Sant Hipòlit amb la participació de joves d'Islàndia, Estònia i Dinamarca. Els canvis sobretot són generacionals, no?
diguéssim, més que l'espai físic, hi pot haver una nova habitació, que hi pot haver noves propostes per fer coses, el canvi més important són els generacionals, que per aquí hem passat una sèrie de gent que ja tenim 25-26 anys, hi ha passat una sèrie de gent que té 20 anys i està passant una sèrie de gent de 18. Diguéssim, aquest és el canvi important, no?, que notes quan entres al punt jove, quan sobretot jo que vinc poc, un dia doncs veig a molt jovent que pràcticament no conec. En canvi, abans entrava i coneixia tothom perquè eren de la meva edat. És aquest el canvi més gran que hi pot haver. I'm sorry for the times that I made you scream, for the times that I killed your dreams, for the times that I made your whole world rumble, for the times that I made you cry, for the times that I told you lies, for the times that I watched and let you stumble. It's too bad.